Hola, sóc Ivet Nadal i enguany em fa molta il·lusió venir al vostre festival, Tocats de Lletra, i us animo molt a tots a assistir. La cultura és un lloc segur, és un moment que ens hem de cuidar molt físicament, evidentment, però crec que també la cultura, doncs això, ens cuida l'ànima, ens abraça, i crec que en aquests moments cuidar-nos emocionalment també és molt important. Durant tot aquest estiu s'ha vist clarament que la cultura és un lloc segur i que ens pot fer fins i tot trobar-nos millor. La idea d'aquest festival s'assembla molt al projecte amb el que fa 12 o 13 anys que intento caminar i lluitar, on intento que la línia que separa la cançó i la poesia sigui molt prima. I vindré a recitar i a cantar. A l'últim espectacle gira entorn del nou llibre, L'Àngel i la infermesa del pensament, editat per Cafè Central, i cantaré cançons que giren entorn també de la part de l'àngel i de la part de la infermesa per trobar aquesta llum de pensament cap a l'amor, cap a les cançons, cap a la poesia, cap a la salut, etc, etc. No obstant, també llegiré i cantaré cançons i poemes que porto a l'equipatge d'aquests últims 12-13 anys. Recitaré i cantaré alguna cançó composada al mateix temps que el poemari Camí Privat. I també que el llibre Arbres, mars, desconcerts de l'editorial Llibres del Segle. I ara us faré un petit tastet i us animo moltíssim a que ens acompanyeu. Voldria ser l'escuma blanca de la teva cervesa, perquè no embriaga i fa lluir l'estrella. Voldria ser l'avís de la conversa, perquè no promet ni dictamina sentència. Voldria ser com la creu vermella, per dar-te preferència davant de qualsevol emergència. I no saps com em dol pintar-me els ulls i no aconseguir la mirada de la Gioconda. Però què carai, si la Gioconda no es pintava. Un poema del segon llibre. M'has desendreçat l'ànima perquè dius que te'n vas. Doncs au, tanca la porta i deixa-hi les claus. Si et poses perfum, no vindré a la festa, que fots ferum i et vull maldestre. I ara, per acabar, el més recent, L'Àngel i infermesa del pensament, que són pràcticament aforismes, espurnes de pensament, un llibre més conceptual, una mica que separa de la línia lírica. Venies a ajudar-me a destruir una llengua que ja era en runes. El que no sabies és que fent-me això, tu em basaves un nou llenguatge. No són ganes de veure't, són ganes de viure't. Un jo tímid, creatiu, condicionat per un jo geomètric, en un jo tràgic, d'un jo còmic, mostrant un jo condemnat, essent un jo salvat, venint d'un jo visiblement suïcida, però d'un jo hipersupervivent. El soroll que fa el silenci d'una paraula és incomprensible i eixordador. El teu silenci, ma lletra. Donem voltes per gràcia sense trobar la sortida. Et gires i em mires. I en aquest afer poètic et fas el nen d'Heràclit, jugant amb els daus i jo resant els déus, anhelant que surti l'infinit, però no encara. Un escenari poderosíssim que enamora, que m'ajuda a tastar la vida i a mossegar un nou jo. No hi falteu, us esperem. Una abraçada.